poema que llegiré és d'en Lluís Calvo, del poemari Llegat Rebel. L'obra Incendi. El rostre policrom i la blancor del signe són un balsàmic plom, esguerros d'or indigne. L'un procura grotesc de no ferir la bèstia i l'altre escampa vesc els brots de la immodèstia. La parla és com un clip que a cada escena es talla. El record, un estrip que anhela la troballa. I els planys ja són ben morts. Per un dubtós salari neteges brutes corts. I amb mots, punys al falsari. Ho veus? L'obra és un cos que neix quan crema el viure. Subtil, ardent, feroç i amb cada amor més lliure.